Té un missatge als valencianistes. I què és valencianisme? Per aclarir-nos, a veure si ens estem dirigint a qui no toca. Bàsicament, qualsevol iniciativa que conduïsca a que cada volta se parli i se dignifique més el valencià i que els valencians tinguem més autogovern, cada volta més, doncs són iniciatives que poden dir valencianistes. Tot el que rem en contra no ho és. Vale. En la meva camisa fica País Valencià. Per què dic jo País Valencià? Per què tria jo dir País Valencià al meu país? Vaig per davant que el nom del país és València, però com pot haver confusió en el nom de la capital i en el nom de la província i tot el rotllo, pues, al final, per estalviar-se confusions, jo dic País Valencià i ja està. I perquè considero que el nom pues, reflecteix prou fidelment les aspiracions nacionals que jo tinc. En el meu cas, un País Valencià independent. Tot això, per què? Perquè m'agradaria transmetre que no és de vida o mort que ho diga País Valencià per ser valencianista, o València, i que no passa res si diu Comunitat Valenciana. No passa res. Tu gasta les paraules que està habituat a gastar i ja està. O Regne de València, me dona igual. I que en les banderes passa el mateix. Si és partidari de la quatribarrà, no hi ha cap problema. I si és la preautonòmica, tampoc. Si és la senyora Corona, tampoc. És que dona igual. El que importa és quin projecte col·lectiu pels valencians teu. Com dia, si rema a favor de tindre cada volta més autogovern i que les decisions recaiguen sobre els valencians, doncs és valencianisme. Tampoc passa res si li diu valencià i no li diu català. No passa res. Com tampoc passa res si li diu català. No passa res. Lo important és que el parle. Així és que, xiquets, deixem-nos estar agarrar-nos a renyir per xorraes, que el que importa és fer país, o fer nació, o fer poble. Conforme trieu les paraules i els noms que vosaltres vos sentiu més còmodes, igual que els símbols. Dona igual, perquè el que importa és que mos entenguem i tindre com a base ser cada volta més amos de nosaltres mateixos. Inclús, diria més, dona igual que preferissis la normativa de l'ABL que la de la muntanyeta als Sants. Dona igual. Si tu al final gastes el valencià i el parles, a mi me val. Tu funciona d'aquesta manera. Ara bé, el triar una bandera o un nom o una normativa serveix per a contraposar-la a la que trien uns altres, això no és valencianisme. I me dona igual que siga d'un costat a l'altre que de l'altre a l'un. Ho ha de construir el valencianisme perquè té valor per si mateix, no en contraposició a un altre. És el que jo crec, i el que jo pense. I a mi me poseu del costat de la gent que pensa de cor i sincerament que els valencians han de tindre un govern propi, o més independent, millor, perquè significarà que les polítiques que recauen sobre els valencians les decidim nosaltres mateixa, que n'hi haurà més democràtic que això. És el meu pensar,